fets que succeïren el 1931. Va ser molt important l'any 31. L'imperi del Japó envaí Manxúria. Mentrestant, a Alemanya, la misèria de festa disfressava i creus gamades. També aquell any es va gelar la flor rosa dels ametllers al meu país. Per cert, l'any 31 vaig néixer jo, Gerard Vergés.